Bon dia, són les 12 i 31 minuts. Benvinguts al Pensió Completa. Avui un programa un pèl especial, eh? Avui és dimecres, 18 de febrer, i demà, dijous, es celebra el nou any xinès. Nosaltres volem anar una mica més enllà i conèixer la comunitat xinesa. Per això doncs, tractarem d'emprenedoria, gastronomia, com no, anècdotes, i també coneixerem una mica més la literatura, els clàssics xinesos, que en som uns grans desconeguts. Comencem parlant d'emprenedoria, com us deia, amb en Wei i en Ramon. Bon dia a tots dos. Del restaurant Casa Jaime de Barcelona. La seva història és molt interessant i ara ens l'explicaran ells. Casa Jaime, nois, un restaurant emblemàtic, no?, podríem dir, de l'Eixample barceloní, amb més de 60 anys d'història, i que ara porteu vosaltres després d'un any tancat. El veu reobrir. Com va ser aquesta experiència? Home, estàvem buscant un restaurant, realment per l'Eixample, i un dia passant-hi per davant vam veure, ostres, aquest restaurant que ja el coneixíem i que ja havíem menjat a vegades, i jo recordo també de petit que hi havia anat bastantes vegades amb els meus pares, vam veure que estava tancat, i vam dir, anem a veure si hi ha una possibilitat d'agafar-lo, si amb els estalvis nostres pues, podem arribar-hi, i sí, vull dir, vam tenir tractes amb el propietari, que és un senyor que ja és gran, i ens vam entendre i el vam tornar a obrir. El vam fer 3 mesos d'obres, més o menys, el vam actualitzar una mica, i l'hem tornat a obrir ara fa cosa de 7 mesos. És curiós, no?, que un restaurant on tu hi anaves de petit i que ara doncs sigui teu, no? Bueno, clar, no m'ho hagués pensat mai. En el seu moment era un lloc que a mi m'encantava anar-hi, és un lloc tradicional de menjar català, d'aquests de les famílies, el diumenge, d'anar a dinar fora, doncs no es coneix només a nivell del barri, sinó que a tot Barcelona crec que quasi tothom alguna vegada hi ha passat per allà. I bueno, realment es va fer molta il·lusió perquè és un lloc que amb solera i és una marca, diguéssim, a Barcelona, no? D'aquests pocs que queden encara, que no es tanquen i després es reconverteixen en vés a saber què, no? Sí. Afortunadament. I ara ho deies, no? En Jaime, l'antic propietari, és gran, té 83 anys, però és un dels clients més fidels vostres, no, Wei? Sí, la verdad que sí, perquè cada dia, bueno, de lunes a viernes, así, viene con sus amigos a jugar a la carta, domino y lo que queda. Y la verdad que viene casi cada día, es un mejor cliente del restaurante, de hecho. Potser el que sobta, no?, que un xinès hagi mantingut l'essència del restaurant tal com era abans. Sí, es poco... La gente flipaba también, poquito también. Cuando entraba como el letrero y el nombre no me es cambiado, hay clientes habituales que venía, entraba directamente a la puerta, y cuando entra y se chocaba con decoraciones diferentes, personas diferentes, y sale a la puerta y se levanta y dice, eso es Casa Jaime. Y hay gente que se asustaba, pero hay gente que se atreve de entrar, a probar la comida, y la verdad es que por suerte la gente que le gusta comer de verdad y vuelven. Perquè vosaltres quina mena de cuina oferiu a Casa Jaime? Fem cuina catalana, hem mantingut alguns dels plats que hi havia, que són els veïns, inclús ens deien, escolta, heu de tornar a fer, i algunes, escudella, tenim el dimecres, i cardolla, tenim, bueno, pues, fricandó, fem calçots, ara que és l'època, mantenim alguns plats de sempre, del restaurant, però bueno, també l'hem donat un toc modern amb alguns plats nous, tenim algun plat de fora, un tataki, tenim un hummus, però fem cuina bàsicament catalana, espanyola, de mercat, diguéssim, no? Amb un punt modern. No? Suposo que heu volgut fugir, no?, d'aquesta línia a la que estem acostumats, dels restaurants barats xinesos, o dels bars agafats per xinesos, no?, i que es queden allà mateix. Heu volgut fugir d'això? Nosaltres vam agafar uns amics, una parella que són interioristes, sí, molt bons, un estudi d'arquitectura, l'Anna i l'Eugeni Bach, i vam dir, no, aquí l'hem de fer un restyling total i hem de fer veure a la gent que això és un lloc de tota la vida, però amb criteri bueno, una estètica xula i que li agradi, pues, a la iaia continuï venint, pues, perquè hi ha unes botes de vi, perquè es veu que es manté l'essència, però la gent jove i així diu, hosti, aquest lloc
és un lloc de moda, és un lloc que està molt xulo, no? Penso que ho hem aconseguit, penso que sí, perquè, bueno, sí, el que dius tu, no? Els bars aquests que no, com a mínim una mà de pintura, no? Nosaltres no ha estat 3 mesos d'obres i penso que l'hem deixat molt xulo. És un exemple, Way, de capacitat de treball, però també d'integració, no? Sí, bueno, hay que integrarse de verdad, porque si no, es que no, si no conoces la comida catalana, es que es imposible tampoco para que consigas un cliente catalán de toda la vida que vuelva a tu restaurante nuevo. Sí, sí. Pel que fa a la gent que hi treballa, tots són xinesos o no? No. O la majoria, explica'm-ho, Wei. Mira, tenemos la jefa de cocina, que es la Cristina, sí. Es catalana. Tenemos a ayudante de cocina, que es italiano, y tenemos otras dos chicas, que son mis hermanas. Las teves germanes, sí. Sí, que está trabajando en la cocina también, de ayudante. Y lo de afuera tenemos dos camareros, que son catalanes también, y yo también estoy ayudando. O sea, es como integrados. I com hi conviuen, italians, catalans, xinesos, dins d'una cuina, dins d'un restaurant? Muy bien, la verdad que muy bien. Y la gente se encajaba bien y eso es como multicultural, por eso hay comida catalana de toda la vida y algún plato se podemos incorporar, aunque sea italiano o que sea chino, mientras que sean buenos, la verdad que para mí encanta. Quina mena de clientela hi teniu? Perquè sé que també a la nit, no?, hi ha molta gent que ve a fer la copa, perquè esteu en ple Gall Eixample, esteu molt ben situats, i també sé que feu concerts en directe. Bueno, més que concert, és música així ambiental, per amenitzar un sopar, més o menys un dia al mes, els dimarts, que és un dia així més normalet, que no hi ha tant de trànsit de gent. Sí, fem estils variats, el que si ens envia alguna proposta, pues, ho escoltem, si ens agrada, però escolta, mira, la setmana que ve, si vols venir. I, bueno, fem, sí, més o menys un dia al mes, un dia al mes. I tenim clients, els agrada, doncs, la persona gran, que també venen a la nit a vegades, però a la nit sí que és veritat que venen gais, venen heterosexuals, hipsters, tenim una miqueta de tot. Mica, no? Quan obres un restaurant mai saps ben bé quin públic et vindrà, encara que tens una estètica, tens una línia tens a la cuina estil, i tal. Sí. Però realment se'ns ha sumat tot tipus de gent, amb tres taules tens això, les iaies, uns estudiants, gais, de tot, no? I sense que hi hagi tampoc molt d'un tipus, de manera que tothom està còmode, tothom està a gust, no?, diguéssim. Trobo que hem aconseguit un equilibri bastant curiós, com a mínim. Molt bé. Ramon, gràcies. M'emporto un Way un moment. Way, marxem cap al mostrador, sí, perquè amb el Way repassarem, doncs, alguns dels ingredients que no poden faltar a la gastronomia. Passa per aquí, Way. Passa. Gràcies. Que no poden faltar a una taula d'un àpat, no?, d'una família xinesa. Deixa'm que et presenti també. En Way ha estat cuiner, cambrer, encarregat. Primer va estar a restaurants xinesos, després a locals de cuina catalana, espanyola i basca, no? Sí, exacte. I vas arribar a Madrid, a Espanya, als 16 anys. Sí, com dius, sí. Un recorregut bastant, bastant important, eh? Ho has tocat tot, podríem dir. Sí, a veure, m'has portat alguns dels ingredients, el que dèiem, que no poden faltar mai a la gastronomia xinesa. Sí. Quins són aquests? Per exemple, comencem? Los básicos son jengibres. He traigo unos jengibres, sí, naturales. Sí, jengibre. Eso se utiliza bastante en una comida china, un plato de chino, es bastante. Y luego la shiitake, que es un tipo de seta. El bolet, sí. Puede ser seco, en este caso se lo he traído seco, pero hay naturales también, que se utilizan bastante. La salsa soja, que es imprescindible. Y después el bambú, que como habláis, el bocata bambú, que eso es un brote de bambú. Y eso. Yo no lo había visto más así. Sí, es natural. Y luego las berenjenas también, que tenemos un berenjena, que es un poquito más larguitos y es más, la piel no es tan dura como la berenjena de aquí. ¿Es más fina? Es más fina, sí. Val. Y después el dim sum, es casi la conoce todo el mundo. ¿Qué es el dim sum? El dim sum, que es una pasta de arroz relleno de, puede ser de carne, de verduras. ¿Ho podem ensenyar? Sí. Ensenyeu així. Mira. I així. Ui. Ells podran veure de què estem parlant. No sé a quina càmera que ho agafin bé. Val. I això és... És una pasta de arroz relleno, puede ser de carne, de verduras o incluso de marisco.
Val. I lo preparen i lo sirven pa polvera. Això seria com entrant, com a primer plat, com a què? Com a tentempié, de hecho. Val. Com a tentempié. Perfecte. I després també el tofu, que és molt comú en Xina, que se puede comer de cualquier manera, tanto como frío, como ensalada, o fritos, o incluso más helados. Uh-huh. Y hay uno que se llama muy típico en China, que es tofu frito. Sí. Y huele bastante, bastante. Tiene que tener... Es fuerte, ¿eh? Sí, sí, fuerte. Uh-huh. Es como queso azul. Tiene un olor bastante fuerte y tiene que tener valor para probarlo. Yo no he probado. S'està introduint molt aquí, no, ja, el tofu, sí, des de fa un temps. Sí, de hecho es un como queso fresco, sí, que es el soja fermentado. Uh-huh. Y eso es para muchos vegetarianos también. Exacte. Que sirve. Tiene bastante proteína y bastante curioso. Molt bé. Y está increíble. Y después también... Tenim espècies, no? Sí. Les espècies. Esas son las especies básicas para guisar un carne. Por ejemplo, los patos, terneras o cerdo. Vale, te enseño un poquito de jengibre, que no se puede, sí, faltar, es jengibre seco. Piel de mandarina seca. Ah, sí? Per què s'utilitza la pell de mandarina seca? Es para aromatizar. Val. Però en, sí, quin plat, per exemple? Por ejemplo, para un guiso de pato, que se mezclan todas esas especies en agua y con pato entero sumergido en agua. 45 minutos, sí, así incluso una hora. Entonces entra todo el sabor de, por ejemplo, de jengibre, piel de mandarina, canelas, ¿Quién es aquest? És aquest. Jo no et puc ajudar, em sembla que no el conec. A veure, vaig cap allà, no, és, ajudar, però em sembla que no, eh? Uf. Això què és? A veure, hem ensumat. Ui, a què fa olor? Com la piel També de com a... laurel. Ah, això és llorer. Sí, laurel. Sí. Molt bé. Lloré, molt, sí, bé. Anís estrellado, tot, sí, això, això són els bàsics. Que és aquest que tenim aquí al mig. Sí. I quins més tindríem? Això són pimentos. Sí, i, pebre. Sí, això és de hinojo, semilla de hinojo. Fonoll, sí. Val, molt bé. Escolta'm, Wei, la cuina xinesa que mengem aquí, sí, és igual que la que feu allà? Bueno, es un poco europeizado, de hecho es el ancho sabor más adaptado a la gente de aquí. Mm. Por ejemplo, a los fritos de delicias estos, es muy típico de aquí para los chinos, pero se hace un poco diferente. ¿Sí? Y eso en China también, cada zona, también hacen comida diferente también, como sur, norte, el norte es más picante, sur es más suave, y luego Cantón es más de tipo de dulces, así. Mm-hmm. Pero aquí está un poco mezclado pobre todo. Y incluso si quieres ir a un chino de verdad, es, sí, mejor ir a casa de un chino. Clar. Y ya te lo prepara un chino. Eso sería fantástico, ¿no? Sí, comida de verdad, casera. Clar, perquè suposo que tu deus haver sentit com tots nosaltres, no? Allò que dius és que vas a un xinès i et demanes el pollastre o la vedella o el porc amb ametlles i tot té el mateix gust. Exacte, exacte. Per què això? Yo supongo que lo adaptan para el gusto de la gente de aquí, porque si ponemos un plato súper especial, muy diferente, la gente no se acostumbra y es un plato que no se lo va a vender. Yo supongo que la gente que lo pone en un restaurante es para el negocio y claro, para adaptar los gustos de aquí, ya está. Uh-huh. Y si no hay cliente, no... No, claro. No hay caixa, ¿oi? Exacto. Escolta'm, Wei, no sé si hi ha algun plat tradicional per celebrar el nou any xinès? Mengeu alguna, sí, cosa, mira, especial? Hoy no he tenido tiempo para ir a comprar un pastel. Sí? Es un pastel típico para el año nuevo, que se ha hecho con arroz y después la semilla de loto, sí, básicamente. Y es dulce y lo comen no como postres, sino como tentempié, igual que los dim sums, así. Val. Y es muy típico de China. Uh-huh. I, bueno, a veure si algun dia lo traigo. I però que això lo és tradició. Vull, sí, dir, quin significat té menjar aquest pastís la nit de Cap d'Any per vosaltres? Para terminar un año nuevo, para terminar un año dulce, sí, y entra un año nuevo dulce. És, eso, molt, sí, bonic, eh? És bastant dulce, bastant dulce. Clar que sí, que, sí, ens falta això a tu. Escolta'm, m'has portat Palillos. Els palillos, sí. Perquè, clar, vosaltres us ho mengeu tot amb els palets? Sí, al principi, tot, sí. Sí. Fins i tot un bol d'arròs. Exacte. Seria incapaç de menjar-me, com sembla que tots, eh? Un, bueno, bol d'arròs. Això és pràctica, fàcil, no? Això sembla que és pràctico, ja està. Tiene que tener más pràctica. Són molt diferents que els japonesos, veig.
No. Són com més rodons, no? Potser. Ens fas una classe pràctica de com agafaríem una cosa ben petita? Sí. No, són iguales, eh? Lo que pasa es que hay muchos tipos de palillos. Val, ja hi ha molts tipus, d'acord. Sí, lo que pasa es que esto, mira, cojo con los dedos. A veure si podem captar. Fem una classe pràctica de com agafar bé. Càmera 2. Sí, mira. A veure, el palmell de la mà, exacte. Con dedo grande. Sí. Y luego el índice, el dedo medio, apoyando así. Sí. Se levanta esto. I ja està. Sí, directamente, aguantando este. Aguantant aquest. Sí. No, no és molt difícil, simplement és practicar. Pràctica, exacte. Escolta, i quins serien els plats allò tradicionals, típics, que dius és que si vas a casa d'algun xinès, doncs és possible que et prepari aquest plat? Hombre, una sopa de guantán, per exemple, és molt típico. Sí? Si és per la cerimònia és més important, una aleta al tiburón, que es el símbolo de lujo, que te horno. Si te has preparado un sopa de tiburón en casa, ya sé que es una persona bastante importante. Sí, sí, ¿no? Sí, sí. Y después, sí, lo más normal es el arroz blanco, que es un plato que no se puede faltar en ninguna mesa, aunque está con bodas, con alguien nuevo chino, el arroz blanco, que no se puede faltar nunca. Sí. Molt bé, güey. Doncs, bueno, i la salsa de soja, eh? Això que no falti, també. No? Exacte. Això què ho poseu? També ho poseu amb tot o no? No, mira, és... L'inglés lleva... lleva soja. Sí? No me acuerdo exactament. No ho dic perquè lleva hi ha la salsa de soja, l'agradolça, no, també? Sí, bueno, l'ingrediente té la salsa de soja, és maíz, soja, sal y un poquito de alcohol, ya está. Y luego, depende de tu gusto, puedes poner un poquito de vinagre, algo así, y azúcar, depende de gusto. Uei, moltíssimes gràcies. No, gràcies a tu. Per haver-nos acompanyat, Ramon, també a tu, per haver-nos acompanyat avui al Pensió Completa i fins una altra. Que vagi molt bé aquest any nou xinès. L'any de la cabra, em deies, no? Sí, s'ha anat de cabra. Entrem a l'any de la cabra.